I així estem a la Diputació de València, on no ha parat de treballar des que va començar aquest estat eh, d'alarma i el president de la Diputació pues, va començar a treballar per a tots els sectors de la festa i n'hi ha que dir, Toni Gaspar, eh, molt bona vesprada, que heu treballat de valent per a treure endavant no?, l'economia festera de tota la província de València. Sí, primer els ajuntaments, perquè la nostra obligació és treballar per als 266 ajuntaments de la província, i a això se dedicarem les primeres setmanes i injectarem ahir prop de 200 milions d'euros del nostre pressupost als ajuntaments en, en subvencions directes i també en subvencions en inversions, però després no podríem deixar oblidats pues, sectors com són el sector de la festa, que té molta vinculació en la Diputació, Eh, i que t'havíem de... A veure, dins de les nostres possibilitats, jo sempre ho recordo, la Diputació, per, per ells, eh, pues, té història, té molt de patrimoni, però al final el pressupost, en el que compta, pues, són 500 milions d'euros anuals, que és la meitat del pressupost pràcticament de l'Ajuntament de València, però també eh, simbòlicament hem d'estar ahí, no?, recolzant aquest sector de la festa que tanta relació té amb els nostres pobles. I aquest sector de la festa, sobretot, és, eh, I així la ciutat s'entén perfectament, aquest sector que ve relacionat amb allò que passa al, a, principi, a principi de març, que que les falles es quedaren en, en stand-by, no? esperant eh, temps millors i les falles del vin que s'han quedat congelades en la història. No? I, per tant, després dels ajuntaments pues, han vingut pues, multitud de llocs on han tingut que anar acudint d'aixa ajuda simbòlica, però que és molt, no? que és, eh, és dir-los que estan ahir, posar-los en l'escena perquè Eh, darrere de nosaltres no només sigui la Diputació, sinó que siguin molts els que pensen. Estan ahí, no? estan en el mapa i també n'hi ha ajudar los no només amb la nostra ajuda econòmica o simbòlica, sinó que també servisca per a que altres també se llancen a, a fer el vore que el sector de la festa és un sector potentíssim en la nostra província. Pues, parlant del sector de, de la festa, un dels primers sectors eh, que va rebre aquesta ajuda eh, de la Diputació de València va ser el gremi desastres i modistos, que n'hi havia que ajudar a tota la gent que feia artesanalment i la indumentària tan rica que portem a les nostres festes al voltant de tota la província també. Va ser un dels, va ser, eh, jo penso que va ser el primer, no? Perquè a més contactarem eh, per videoconferència, va ser un dels primers que vam rebre i és de veres, és un sector dels que no els veu a primera vista, sempre vegem els monuments, sempre vegem el que es veu a simple vista, però això està a simple vista perquè o sigui, és la indumentària, però no és un dels sectors que, que la gent tinga en compte només eh, havia passat la pandèmia. Eh, van vindre cap a nosaltres i sí que hem tret eh, ahí doncs, línies d'ajudes línies d'ajudes en el sentit que nosaltres no podem anar un a un, és impossible a la Diputació, al final si anàrem un a un a, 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 a cada de les persones, a cada autònom o a cada tal, estaríem anys per a poder acudir a tots, no tenim aquesta infraestructura, però sí que anem als associats, no? Allà on s'associen podem estar nosaltres, i en aquest cas hem anat al gremi, i hem, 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 amb un conveni en 100.000 euros anem a fer tota una sèrie d'activitats durant, durant l'any, activitats que ten, per a sostindre aquest no? sector que va estar tocat durant aquest any, perquè evidentment, van a repetir les falleres matxos, van a repetir eh, multitud de persones que tenien estratges preparats per, per al 20 i no, això va ressentir-se. No? I eh, en aquesta col·laboració pues, també hi ha una sèrie d'iniciatives, de, de fires i una sèrie de, de coses que vindran a la Diputació per a quedar-se. No? Perquè la idea també és, ja que ho hem encetat per la pandèmia, que tampoc se, sigui una cosa puntual. Podem seguir col·laborant en el xer. Era una idea de la Diputació abans de la pandèmia, la pandèmia ho ha precipitat que, que l'ADIPU, que de veritat està sempre present en el món de la festa, que la indumentària no és una qüestió de falles, és una qüestió de totes les festes que se fan a la província, que està sempre ahí darrere de totes les festes, que no tinguera ningú tipus de col·laboració amb aquests sectors. I un sector que es va veure també molt afectat és el sector de la pirotècnia, perquè feia un ERTE, que és un ERTE, ERTE d'indústria, i l'ERTE d'indústria era totalment diferent del que estem veient avui en dia. Era un sector que, la veritat, parlàvem amb en Ricardo Caballer, que ens deia que anava a tancar l'empresa perquè no podia suportar els gastos que tenien, perquè tenia molt d'estoc, però ahí va estar també la Diputació de València al costat de pirotècnics, bueno, he pactat unes ajudes, i ja no són ajudes, sinó també fer accions per a reactivar l'economia dels pirotècnics. Sí, sobretot eh, quan escoltes este món, vull dir, això el primer que necessitava era que algú s'escoltara, no?, també, perquè en el moment és de veres que la Diputació ha pogut fer alguna escolta eh, més tranquil·la, perquè la crisi sanitària eh, no, no ens tocava primera directament a nosaltres, podíem atendre els ajuntaments i aquest tipus de col·lectius. La Generalitat ha tingut atendre el primer hospital i la crisi sanitària, evidentment, eh, són eh, a vegades la gent veu les institucions, però cada institució té les seues competències i hi ha algú que acudir al que ha acudir. Però la pirotècnia, per exemple, el que jo recordo la primera entrevista que vas tindre és que nosaltres volem treballar. Només eh, volem treballar, no? I n'hi havia impediments, no? I la DIPU també el que volia en això, que a més és un projecte molt bonic, que es diu Torna la llum, perquè el que volem és fer eh, tota la costa de la província de València, volem que s'il·lumini una nit. Estem ara a més va col·laborar amb nosaltres delegació de govern per a xilissar els permisos, de manera que una nit a la mateixa hora tota la costa de València s'il·lumine eh, perquè torna la llum després de l'oscuritat, de l'alarma, l'oscuritat d'aquesta primavera rara que hem tingut, pues que s'il·lumine i que veig que som capaços d'il·luminar i que recorde que s'ha quedat per el camí, però ahir estem nosaltres els valencians en el millor que sabem fer, que és la llum, no? i eh, és un projecte que ens han presentat, un projecte que s'ha sumat a la Diputació, un projecte que ja dic, que també he volgut involucrar a la delegació del govern perquè al final ha de tramitar els permisos, ja veu que és molt complicat la costa, etcètera, etc. N'hi haurà 15 castells a la mateixa vegada, a la mateixa hora, a més serà una qüestió que es podrà veure en tota la costa, serà molt bonic, i també era una manera de dir els castells es castell poden fer, perquè no, podem, no són concentracions de gent, podem estar mirant els castells des de les terrasses de casa, des de les muntanyes, des d'on estigam. Hi no? ha sigut també una espenta, per exemple, en, en el cas, eh, jo també soc alcalde de Faura, allí també decidirem, eh, no n'hi ha festes, hem suspès les festes tots, però el 14, que és el dia gran, n'hi haurà castell, no? N'hi haurà castell i, a més, es farem en diversos llocs a la vegada també, per, eh, això ja és una cosa municipal, no és una cosa... Però es farem perquè la gent no tinga que desplaçar-se cap lloc. Ho veig des d'on vulgui, perquè la llum de la pirotècnia també està associada a les nostres festes. I, a part, ja, i arrel d'ahir s'han agarrat molts municipis que sí que han suspès festes, però almenys la pirotècnia, que és una cosa que es pot veure des de qualsevol lloc, es mantinga, no? I és una manera de mantenir un, un, una part de, de, de la festa, perquè és compatible en l'estat en què es troben les coses, que és molt complicat fer, fer coses i concentrar gent, però la pirotècnia sí que pot concentrar-la perquè pots estar en qualsevol lloc i pots disfrutar-la. Ha servit per a les dues coses. Jo crec que és una forma també d'incentivar, no?, com has dit tu... A... De que la, la, la Diputació farà d'imatge de què és possible, perquè pareix que ho suspenem tot, ho suspenem tot, però també hi ha famílies vivint d'ahir i també és una manera d'alçar el, el sol al cel, veure que torna la llum i aquest moment doncs, serà molt emocionant per a molta gent, perquè serà la primera vegada que vegem els castells a travegar en, en, en el cel i recordarem doncs, que ho hem, mal, ho hem passat mal, perquè tenim gent que ho ha passat mal, gent que s'ha quedat pel camí, però recordarem que al final el, hem de continuar, no? I, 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 i l'única manera de d'aixir d'aquestes coses és tant units. Pues si torna la llum, en la Diputació torna la llum, però torna també en una molt bona sintonia musical, perquè si n'hi ha alguna institució que recolza un dels elements fonamentals de totes les festes de la província, és la Diputació, perquè recolza els músics. N'hi ha que dir que la música també pues, ha tingut pues, eh, eixa, heu tingut aquesta diferència d'impulsar-la també no? en una ajuda. Nosaltres, la Diputació, n'hi eh, havia un programa que ha durat quasi 40 anys que es retrobem, però hem pensat que era el diputat de bandes de música, la primera legislatura que n'hi ha una delegació de bandes de música, sempre estava associada a Sociocultura, però hem cregut que n'hi havia que fer una delegació de bandes de música que té suficient força en la nostra província, eh, i se retrobem ha passat a ser un excel·lent, no? perquè eh, ja després de tants anys de retrobem, ja les, les bandes estan en un altre, en un altre món, no? ja, ja n'hi ha un altre món de fa 40 anys i hem aprofitat i excel·lent per dotar-lo de més diners, aprofitant també de, de, de que t'havien de fer coses amb ells més, més senzilles, amb menys burocràcia, però també hem aprofitat per injectar-li més diners per a que servira també de canalització per a ajudar a aquest sector que també ha parat. No? Este ple també, a més, hem, utilitzat per anar per a injectar diners també a, a escoletes de música de llocs, de, de llocs en perill de despoblament, que durant aquesta pandèmia han tingut que donar classes a través de, de videoconferències i necessitaven instruments eh, més moderns no?, per a seguir les classes, és a dir, eh, diversificant un poc per a poder seguir que la música sona als nostres municipis. Ja he de dir que els fronts són molts, i la veritat és que fa escassos tres mesos que s'han trobat en aquesta situació i hem pogut aplicar a tots gràcies a que eh, jo pense que des del minut un ha hagut moltíssima gent dedicada a veure Eh, què passaria el dia després i que tots els sectors s'han involucrat moltíssim en trobar solució i amb molta il·lusió. Bueno, solucions la tenim en l'artesania, que és el gremi de Modistos, l'han trobat també en la pirotècnia, la trobem en la música, però també en un sector que es va veure doncs, també molt mermat eh, quan va parar les falles de València, no només les de València, sinó de totes les juntes locals, que era el sector dels floristes que el sector de floristes també estem ajudant-lo d'alguna forma també a incentivar i reactivar l'economia dels floristes. Ahir les converses en ells van ser boniques per el sentit que n hi hagués molta gent que, malgrat que no pogués ser la frena i malgrat que estaven tots els pedidos fets, fins i tot es van dir, ahir està i ahir no vol tindre els diners. Vull dir, eh, parlar amb tanta gent ha servit per a, per a veure exactament com han reaccionat uns i altres, no? I la veritat és que diu molt de, de tota la gent i del món de la festa, que sempre ha estat pendent. I diu molt de, de tot el món, no? Perquè quan parles també en, en, el, en la Cambra de Comerç, perquè també han hagut ajudes per la Cambra de Comerç, pels associats, també per la Cambra de Comerç, per les federacions de comerç. Nosaltres estem parlant del món de la festa, però eh, hem diversificat molt te dones compte de, de, de que aquests anònims, aquestes persones anònimes que han fet moltíssim per a que continuï tot el lo, lo, lo millor possible. No? I en el món del, del flor pues, també hi havia històries molt boniques, que contarem un que d'ací 20 o 30 anys, però que és, ho han passat i pareix que ho han passat i ja està, no? però han passat moltíssimes coses i, i tremendes i han hagut coses d'una calidez personal important. En els floristes el que hem parlat ha sigut pues, que ja que s'han quedat sense primavera, pues, pues anem a fer-la fer, -la, anem a fer -la tot tornar un poquet, no? Anem a recuperar aquesta primavera i recuperarem la primavera en 20 espais bonics de la nostra província, en 20 places, que també al llarg estiu hi haurà un dia a la mateixa hora que en 20 llocs de la nostra província recuperarem i aquesta primavera que la pandèmia se mos ha emportat eh, i així que ells faran el que millor saben ells, els viveristes i, com, i, i els floristes faran el que, que millor saben, eh, que és portar les flors, tornar a la primavera a alguns llocs on ja no és primavera, que és estiu però la portarem allí i llavors col·laboraran ells en això. Ja saps que la Diputació a més, aquests dos últims anys engalanem també la Diputació per a les festes grans de la ciutat amb flor, hem vingut que també ells siguen partíceps però ara ja, amb esta col·laboració eh, també l'escamparem per tota la la província. Va ser una iniciativa també bonica i ajudarà també que se dins de les mesures de seguretat al turisme de dins de la província de València. I me'n recordo jo la primera entrevista que vam tindre, que va ser per, per Sky, que per, per culpa de l'estat d'alarma, que ens van dir i estaves defendent a les juntes locals que s'havia deixat a banda a l'hora de la decisió de prendre la data de fer les falles que havien quedat fora les juntes locals. I és veritat que parlant en juntes locals, algunes com el Sira, com Sagunt, eh, com Torrent, sí que reclamaven això, que tenien que haver comptat en elles per a veure quan es feien les falles perquè van tot correlatiu, o sigui, les falles de València i les falles de les juntes locals i ara s'ha fet un conveni ¿no?, entre la Diputació i la Junta Central Fallera. Ahí parlarem totes aquestes coses, al final el que duen és que conversem uns i altres, i va vindre el, el, vam tindre una reunió, el regidor, Caliana, i, i jo mateix, i vam veure això, i va reconèixer el regidor que pues, també és de veres que el regidor va dir jo acabava d'aterrar, i són circumstàncies, però que hem de dependre d'aquestes circumstàncies, i vaig a creir molt i disposició del regidor a si sí, són coses que no poden tornar a passar en una cosa que és patrimoni de la humanitat i hem d'estar més coordinats. No és possible. I, a més, jo li vaig dir... Eh, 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 I, a més, eh, no n'hi ha un altre que València per a poder coordinar això, perquè ningú, tot el món, reconeix que la eh, València, en aquest cas, a, a, a través de la seva Junta Central Fallera, evidentment no n'hi ha ningú que es pugui comparar en això, per la, per la seva història, per la seva trajectòria, per la seva infraestructura. No? I al final diguem eh, que una manera de... anem, a, anem a treballar junts perquè aquest patrimoni de la humanitat Eh, se queda en el seu nomenament, però n'hi ha que treballar, n'hi ha que crear-li alguna infraestructura darrere perquè no tornen a passar aquestes coses, però per a, per a dur-lo més endavant, no només perquè si torna a vindre una decisió d'aquest de tipus se coordinem, sinó perquè n'hi ha que anar més endavant. No? I ahir la Diputació pot eh, complir en el seu paper perquè al final la Diputació té interlocució en tots els, en tots els municipis. I vam, Va ser una reunió molt productiva i al final, evidentment, també hem dit anem a col·laborar en la Junta Central Fallera de València, però no perquè sigui una Junta Central, hi ha més juntes centrals, no és una subvenció això és un juntes centrals falleres, sinó un instrument per a començar a articular alguna qüestió que coordine tot, no? Perquè si no, se donaríem, podíem donar-li ajuda a la junta central de paterna, de paterna o a la junta central de Torrent, però no és, no és una ajuda per a una junta central, sinó que al final és un embrió de començar a treballar de que tot el món faller estigui en, un, en una qüestió per això al final fa falta voluntat, però també fa falta recursos perquè tot això no hi que posar en marxa. I això és la idea. Per tant, també em queden una cosa positiva, que és que al final de totes aquestes coses i de ser sincer i de, i de parlar, doncs pues això va funcionar bé, ha funcionar mal i més de més d'interactuar i sent coses bones i jo penso que d'ací pot eixir alguna cosa bona també. Els artistes falleros perquè s'ha donat també una ajuda a tots els artistes per, el per grans, part del gremi, gremi, no? Sí, sí, sí. Perquè a més recorde, si no recorde mal, n'hi ha tres falles en València que es van encremar, una d'elles li van votar foc uns individus que anaven per el carrer i altres dos pues, que no Però això ja és una qüestió de la ciutat, ahir sí que la Diputació no ha pogut entrar perquè evidentment això ja li ho vas parlar en el regidor, això és una qüestió que li correspon a la... És una qüestió de la ciutat de València, és una qüestió que té que resoldre la ciutat, perquè ahir ja nosaltres ja, no, ja tindríem que entrar en, en les, les especificacions de cada eh, junta central fallera i, i ho va entendre perfectament el regidor. Vull dir, ahir ja no podem entrar nosaltres, nosaltres hem entrat a Global en el gremi de, de fallers, que saps que al final l'any que ve plantarem falletes infantils en tots els hospitals i, i, i altres eh, associacions benèfiques, de manera de, una manera també d'ajudar-los que aquest any, que va ser també difícil, pues puguem fer alguna cosa i altres activitats que farem en ells. Eh, al final hem col·laborat en, en associacions, en gremis, on estan associats algú me dirà, però jo no estic associat, és que nosaltres no podem anar un a un, hem d'anar on està associat, però és una manera també de visualitzar-los. No? Jo penso que és una iniciativa, i la vas contar també a la consellera de Sanitat, i li va agradar molt, perquè eh, moltes vegades és ahí on, on hi ha xiques que es queden sense falles. I és una manera també, ja t'he dit, que tenen vocació de permanència, tenen vocació de ha sigut per la pandèmia, però tenen vocació de que la Diputació, que sempre ha estat al costat de la festa, perquè, a més, tu, eh, més festa que tu en tota la província, eh, n'hi ha pocs que sàpiguen, no? Però eh, tota aquesta festa que està per totes bandes té moltes vinculacions. Tots aquests sectors estan vinculats i, n ha que, i, i la Diputació sempre està allà al costat, al costat de cada poble, al costat de la festa de cada poble. Perquè són cultura, perquè són eh, tradició, perquè són sentiment, però que són economia. Moltes vegades algú banalitza la qüestió de la festa, però és que nosaltres hem fet una potència econòmica de la festa. I això moltes, alguns, doncs, eh, arriben fins i tot a despreciar-ho, però són una, ara ho hem vist amb la pandèmia, som una potència econòmica de la festa i hem de modernitzar-la i hem de, de veritat, hem d'ajustar-la, però eh, és economia, meneja moltíssimes coses i hem d'estar ahir també. també, a pesar també, no? I, i damunt és la nostra tradició, damunt és, és cultura, damunt és tradició, història i és sentiment. Vull dir Ho tenim tot ahir i tenim algo que com és nostre moltes vegades pues, pareix que forma part del, del, del decorat, però no ho és, és algo molt gran que tenim ahir que tenim que, que aprofitar-se també d'això. A col·lació el que està dient, mira, jo vaig a recordar eh, datos que, que són fonamentals. La comunitat valenciana és la comunitat amb més festes de tota Espanya i la província de València la província amb més festes de tota Espanya, que jo crec que això ens dona una miqueta pues, eh, vore la riquesa cultural... I, I n'hi ha que fer-les millor, n'hi ha que fer-les més segures, n'hi ha que fer-les... Estem en el segle XXI. Vull dir, hem de ser professionals d'això, però això és un avantatge comparatiu que tenim i n'hi ha que explotar-lo. I això no significa quedar-se com si no res canviara. N'hi ha que estar contínuament, però n'hi ha que saber explotar-ho. I, I això penso que hem de les institucions hem de saber que hi tenim un potencial molt gran. Doncs pues per acabar, fes-me un balanç més o menys del de que ha sigut al final tot aquest recorregut que, eh, que hem estat fent fins al dia d'avui i que continuarà endavant, eh, perquè jo suposo que tots els sectors el que hem fet al fill a la cap és reactivar la seva economia, no? Bé, bueno, eh, ja sabeu que són quantitats eh, modestes, eh? Jo m'agrada dir la veritat, vull dir que sí, ja saps que estem molt acostumbrats que uno diu... Eh, jo m'agrada dir la veritat, som molt sincer, perquè eh, diu, bueno, pues eh, en 300.000 euros per a tots els artistes fallers, poques coses... És, eh, és una xuda eh, però sobretot és l'ajuda simbòlica de que n'hi ha una institució que està ahí darrere, el que vol és posar-los en, el, en el mapa perquè si nosaltres com a institució diguem, mira, podem fer coses en els hospitals, estem, eh, estem eh, marcant un camí, no? o com estem fent en els floristes, o com estem fent en els pirotècnics, que ja l'hem marcat, se poden fer castells, se poden celebracions, no podem fer altres celebracions perquè evidentment la salut està per damunt, però podem fer-ho compatible, sí. I això també és missió de les institucions, i això és el que el que trata de fer la Diputació des de la seua... Eh, pues, bueno, eh, pot arribar hasta on pot arribar, milagres no fem, n'hi ha que dir la veritat, però sí escoltar, eh, aquesta és la possibilitat que tenim. Això està ahí i jo penso que ho han agradat moltíssim i hem de continuar perquè eh, nosaltres primer van ser els ajuntaments després ja t'he dit eh, ara estem parlant amb tu evidentment del món de la festa però hem tingut, eh, hem estat en càritas, hem estat en, vull dir han hagut altres càritas, les federacions de comerç, han hagut moltíssims sectors que m'han tocant perquè evidentment després dels ajuntaments, que és la nostra principal obligació eh, encara que som els grans desconeguts però al final som els que injectem més diners als ajuntaments, estan totxes de més i continuarem perquè hem de continuar encara que ja és el mes de juny és mitat, el pressupost està ja executat a mitjà, ja hem de pensar en el pressupost del 21, en unes circumstàncies que encara molt bé tenen que veure com evolucionen, perquè el 21, bé, bueno, ni el 20 és el que esperàvem i el 21 tindrem que començar a pensar-lo. Les institucions hem d'anar per davant, no per darrere, i això a vegades costa. I costa d'entendre la gent, perquè dius, no, no, tinc que estar ja pensant en el 21, però és la nostra obligació i és el que hem de fer. Toni Gaspar, moltíssimes gràcies. La distància de seguretat, sí, que ara mateix clar, la clar. tenim així, un player, muchísimas gracias, y a soles me queda, res, eh, que nos queda el, el colechi del art Mayor de la seda, que yo sé, que la atreverán en parla de él, que en cara no tocata la vuestra porta, vos porta, pues tocará, pero muchísimas gracias, un player, y continúe la festa, como dirían. multísimas venga, gracias a vos